Hola, en aquest mòdul parlarem del que és la digitalització de documents i l'automatització de processos. Eh, Són dos factors que ens permetran dedicar molt més temps a aconseguir i assolir objectius en el nostre negoci i no perdre el temps amb treballs repetitius que es poden automatitzar. I en el tema de digitalització, doncs senzillament és l'oficina sense papers. Moltes coses, sobretot digitalització, doncs en el vostre dia a dia ja rebeu factures de la llum per mail, no fa falta paper, envieu la vostra documentació al gestor a través d'un mail, en PDFs. Mirarem tot això una miqueta, donarem opcions de programes que tindrem gratuïts a la xarxa, amb automatització també veurem els processos que bé, que potser ens fan perdre molt de temps, però que veritablement doncs, tenint una sèrie d'aplicacions gratuïtes, això es pot programar, es pot fer sol i llavors ens ajudaran a concentrar-nos doncs, a les ventes i a fer més estructura i a poder assolir els objectius que volem dins del que és el negoci. Amb la digitalització i l'automatització no vol dir que, que ens estolviem de tindre més persones, no és treure-li el treball a qui ja està, sinó que és facilitar les tasques diàries per poder fer aquest treball. Llavors, primer parlarem de digitalització i després d'automatització. La digitalització és una necessitat per poder fer evolucionar el negoci i també la societat. Fins a fa ben poc dèiem que la digitalització seria el futur. A partir de ja, del 2021, doncs és una realitat immediata o superimmediata i a la que ens despistem una mica serà passat. La digitalització ha passat a ser una obligació més que una opció. Llavors, la digitalització té a veure amb els serveis i la forma que tenim de treballar-los, amb la mentalitat, que hem de pensar ja en digital, hem de canviar una miqueta el nostre pensament. Tenim una tecnologia que va enfocada bàsicament al client i unes eines digitals que ens permeten aprofitar coneixements que anem agafant, coneixements teòrics, per poder-los implantar a l'empresa. Tenim unes eines, aquí tindreu en la documentació que vosaltres tindreu, el PDF, va enllaçat. Va enllaçat amb això que us plantejo, és el Google Workspace, és una eina que és gratuïta, és de Google, òbviament, el gran gegant, que parlarem, una mica més endavant parlarem d'ell. I què tenim aquí? Doncs unes eines i recursos que ens permetran la digitalització. Tenim eines per comptabilitat i finances, per administració i gestió, logística, recursos humans, per màrqueting i per poder analitzar, eines creatives, per desenvolupament de web, aplicacions per l'oficina, per poder gestionar totes les feines que tinguem durant el dia, mensuals. És bastant complet i aquí tindreu molts que podeu agafar el que més s'adapti a les vostres necessitats de negoci. Parlem de la tecnologia 5G, que ja està aquí. Llavors, és una evolució, 4G, 5G, ens permet connectar-nos a la xarxa molt més ràpid i podem augmentar els números dels dispositius connectats sense perdre velocitat, sense perdre temps.
I el que es parlava, el Google Workspace, doncs és una aplicació que tenim amb diferents eines i recursos gratuïts per al nostre negoci. Llavors, aquí comentem que és un CRM, que és una de les eines que us trobareu. És per gestionar les relacions amb els clients. Normalment està orientada a gestionar la gestió comercial, el màrqueting i el servei de postvenda i atenció al client. Aquesta eina ens anirà molt, molt bé, sobretot si és una persona la que ho fa tot. En aquest cas, un autònom o un emprenedor que comencem ara, vull dir, ens pot facilitar molt la gestió. Ens ajuda també a potenciar i fidelitzar la satisfacció del client. És molt, molt positiu per quan fem vendes recurrents i vendes creuades, que també parlarem una mica més endavant què significa això dintre del negoci online. Tots aquests logos que veieu tenen el seu enllaç corresponent, perquè sí que és veritat que aquestes, per exemple, hi ha eines que són de pagament, però normalment sempre tenen un apartat que no arribes a tot el que ofereix l'eina, però que és gratuït i ho podeu utilitzar. Llavors, això ja depèn de vosaltres si voleu investigar, aviam quina us pot anar bé. Això amb el que és el CRM. Ara parlarem del ERP, que és un sistema de planificació de recursos empresarials, de recursos de negoci. Llavors, més que res, si el CRM anava enfocat cap a la gestió comercial i poder fidelitzar els clients, aquesta eina és per les operacions, per les coses que fem internes. Producció, distribució, recursos humans. Llavors, els ERPs el que ens donen, es poden integrar amb solucions de business intelligent. Aquí, amb aquests logos, passa exactament igual que us he dit al CRM. Hi ha uns que són de pagament, hi ha uns que tenen pagament i una part que és gratuïta i hi ha altres gratuïts. Sí que és veritat que dintre del que us he donat abans de Google podreu trobar eines d'aquestes. Tenim unes eines que a mi m'agradaria parlar. El Trello, per exemple, és gratuït i és una eina de gestió de projectes, però que en realitat serveix fins i tot per quan estàs programant un viatge, per tasques que tinguis a casa, et serveix per planificar qualsevol projecte, sigui personal o sigui del negoci. I després us vull parlar també del WeTransfer, que segurament que l'heu utilitzat. És una eina que té dues versions, de pagament i gratuïta, i que ens permet, més que una eina, és una plataforma, que ens permet enviar arxius de gran tamany que habitualment no els podríem enviar per mail. En quant a l'automatització, un dels obstacles principals que les empreses, que les pimes, que els autònoms no ens atrevim a utilitzar és per la falta d'informació de com fer-ho. Normalment podem automatitzar totes les tasques de màrqueting, les tasques de vendes i les tasques d'atenció al client. I, evidentment, és la gran eina, sobretot per a aquelles persones que comencem, que som autònomes, que som emprenedores
I totes aquestes tasques depenen de tu mateix. Quins factors més decisius podríem dir que ens frenen a fer aquesta automatització? Pues la poca experiència amb software especialitzat, amb programes. De vegades falta que ens pensem, no és que no la tinguem, però que pensem que no tenim prou capacitació per poder fer-ho, per poder-les adoptar, por a fer un canvi, una manca d'estratègia i la por també de passar d'un model tradicional de negoci amb un automatitzat, i que ens pensem també que desconeixem, que no entenem aspectes tècnics. Penseu que totes aquestes eines ara ja estan adaptades, són eines que les podem adaptar directament al nostre negoci i són fàcils d'utilitzar. Ja no és allò que tinguis que tindre molta informació, que tinguis que estar molt format. O sigui, són eines que són fàcils d'utilitzar. Jo us animo a que les proveu. Us he posat tots els enllaços. Veurem ara què és l'automatització del màrqueting. És un software i tecnologia que el que fan és que puguem recollir dades dels clients o dels usuaris que ens permeten optimitzar les activitats que estan relacionades amb el contacte amb els leads a través de diferents canals. Correu electrònic, xats, trucades telefòniques. Teniu aquí els enllaços de les eines que podeu utilitzar. Com sempre, una part gratuïta, una part free i les altres de pagament. Què ens permet? Quins beneficis podem obtenir amb automatitzar tots els treballs relacionats amb el màrqueting? Podem personalitzar campanyes per diferents usuaris, cada client, cada usuari. Vull dir, aprendrem a poder reconèixer els que ens van bé, li podem personalitzar les campanyes, podem integrar les xarxes socials, després podem valorar els leads que ens arriben per poder fer bases de dades de qualitat. Podem automatitzar els correus electrònics, els enviaments de correu electrònic i millorar la comunicació amb els clients. I podem activar tasques de màrqueting en el moment precís per al lead. Ha sortit lead. És una paraula que l'escoltareu molt en aquest curs i és res més que un usuari que ja ens ha donat les seves dades passa a formar part de la nostra base de dades i és perquè està interessat en algun dels nostres productes o de serveis. Això no vol dir que sigui client. Un client no és un lead. El que hem d'aconseguir és que el lead sigui de qualitat perquè acabi de ser un client. Amb això no us preocupeu que tenim més endavant, parlem una mica del tema, de com aconseguir aquests leads. Automatització de les vendes. Normalment l'automatització de vendes es fa amb un CRM que està enfocat a tancar tractes i a reforçar les relacions comercials. És perquè podem portar tot el tema de vendes d'una forma més eficient i que ho tinguem tot en una plataforma. Llavors, el que es tracta és de mecanitzar tasques manuals que ens fan perdre molt de temps i com aquest temps ja no el perdrem fent aquestes tasques manuals, ens podrem enfocar realment
amb cuidar el client, amb generar interès, val? I veure quin és el client que encaixa millor dins de la nostra oferta. Quins beneficis té? Pues que augmenta la productivitat i el rendiment de la persona que es dedica a aquesta tasca, millora l'eficiència, evidentment, ens dona més temps per poder focalitzar, ens assegura que els leads doncs no es perdin, no els perdem, i permet l'ús eficient de recursos, que d'una altra manera pues, serien insuficients. Llavors, tindríem que tindre un equip comercial, un equip de vendes molt gran, i això ens permet tindre un equip de vendes petit, ja us dic, de ser una sola persona, i si tenim un pressupost limitat ens anirà molt bé. L'automatització de l'atenció al client és molt important quan ja tenim un client, no perdre'l. L'hem de fidelitzar. Llavors, l'automatització i la intel·ligència artificial són uns conceptes clau per entendre l'evolució del servei al client. És un procés que ha evolucionat molt ràpid en els últims anys i sense aquesta automatització no tindrem futur. L'ideal, com us comento aquí, com veureu a la documentació, és un model d'automatització que potenciï el tracte amb les persones, no només tecnologia, no la podem deixar davant de la tecnologia, però ha de fomentar i ha de potenciar el tracte amb les persones. Ara mateix els clients ja no accepten rebre una atenció en forma de guions ni de robots. Jo no sé vosaltres, però jo em poso dels nervis quan em surt un robot i que acabes per pensar que no tens la resposta. I ja si et fan esperar, encara pitjor. Llavors ens serveix com a clients, vosaltres també voleu tenir interacció amb una empresa en forma de conversa i basada en una situació que ens està passant a nosaltres. Llavors, quins elements podem automatitzar perquè això sigui fluid? L'atenció al client. Hi ha uns bots, se li diuen bots conversacionals, sí que és un programa, però bueno, el tens a la web i és en forma de xat. Llavors, són bastant útils per obtenir la informació i poder solventar el problema. Després, un altre element és l'escolta social, que li diem, que no és res més que revisar les xarxes socials i trobar el que diuen del nostre negoci. Això ens ho permet, una eina que ens fa una passada i que ens permet saber què estan dient del nostre negoci. D'aquesta manera, si sabem del que estan parlant de nosaltres, què és el que estan dient, podem respondre als comentaris. S'han de respondre tant els positius com els negatius. I això el que ens permet és enfortir la imatge de la marca. I després, una altra cosa que podem automatitzar a través de fax, les fax són molt bones, sobretot en una pàgina web, és oferir respostes als clients sense que tinguin que esperar-se i amb un format autoservei. És bastant important i els agrada bastant a l'usuari, ho he resolt jo a través d'una informació que, òbviament, tu li has donat. També et permet, amb un servei de fax, com són consultes, normalment poses informació de consultes que són bastant comunes
i que estan relacionades directament amb el funcionament del producte o del servei, permets que no et col·lapsin el telèfon, els mails, el correu electrònic, i pots donar una informació i una resposta molt ràpida. Quins són els propòsits de l'automatització i de la digitalització? Doncs l'automatització senzillament és ajudar el negoci amb tasques diàries, amb la qual cosa, vull dir, heu de trobar l'eina adequada i que s'adapti a les vostres necessitats. I la digitalització és la millora de la prestació de serveis i facilitar les condicions de treball, podent accedir a la documentació des de qualsevol lloc i en qualsevol moment. Digitalització, recordeu-vos que és oficina sense paper.